amics i amigues, senyors i senyores, nens i nenes, al podcast Tots Fem Caca amb el senyor Arnau Fernández i el senyor José Sarries. Correcte, aquest sóc jo. Efectivament. És un plaer estar aquí per primera vegada, veritat, Arnau? És una gran veritat. És una... Indiscutible, innegable. Innegable, és una gran veritat que estem contents d'estar aquí. No sabem molt bé què estem fent, això ja s'ha de dir de primera mà. Som dos amics que ens coneixem de fa a vora 10 anys, 11, no ho sé, no tinc molt clar quant de temps fa que ens coneixem. Podem descobrir aquest tema una mica més endavant i estem una mica separats, llavors hem decidit proporcionar a la gent una mica d'alegria amb el nostre podcast i una mica de nosaltres també reprendre un contacte que tenim una mica apagat, no? És trist veure amistats que separen per la distància, pel temps, perquè a vegades amb un accident de cotxe i un mor, coses de la vida. Encara no ha passat això, però. És un podcast de dos fantasmes, estem els dos morts. Encara no ha passat. No són dos fantasmes, però encara no ha passat. Ni tu ni jo hem mort encara. De moment. Bueno, clar que si morim, com fem el podcast? Podria ser un podcast des del cielo. En lloc de tots fem caca seria tots fem tumbes. Tots fem tumbes. Tots morim. Tots morim, està molt bé. Perquè també és tu cert. Saps? Hòstia, mira, dos coses que sol poden passar. Sí, són dos coses innegables. Tothom ha de fer caca, tothom ha de néixer. I tothom ha de morir. I tothom ha de morir. Llavors són 3, no 2. Sí, claro, però morir i néixer va una mica de la mà, no? Perquè és com... Tothom ha de néixer... És la mort l'oportunitat de néixer? Pensa, estàs morint per deixar espai amb l'altra persona. És el néixer l'oportunitat de morir? Hòstia, aquesta sí que és bona. M'agrada. Sí, no sé. Hi ha gent... Bueno, va, comencem. Comencem, vinga. Anem a començar, José, anem a començar. Estem ja aquí divagant i no hem ni començat. Tu qui ets, José, tu qui ets? Vols que ens presentem una mica? Vols que te presenti jo o vols presentar-te tu? Mira, dona'm un feedback d'una presentació que faries meva. A veure, què collons diries de mi? Vale, jo diria que ets una persona especial. Començaria per aquí. Especial. M'agrada com sona aquesta paraula, especial. Especial perquè... Perquè des del primer moment que ens vam conèixer jo ja te vaig considerar una persona de, hòstia, aquest tio té algo, té duende, té un no sé què. Té duende. Un no sé què, que me causa un qué sé yo, que jo que sé. També. Té mojo. Vaig detectant tu un mojo indiscutible. I una persona crítica, però amb un sentit de l'humor que m'agrada molt. Motiu pel qual estem aquí, per compartir-lo, el nostre sentit de l'humor, no? Se suposa que a mi m'agrada el teu i a tu t'agrada el meu. Sí. Se suposa, ho descobrirem durant aquest podcast més que mai. Pues jo que sé, un amant de la música, un amant de l'humor i una persona que dins dels gustos que tenim tots, que són els mateixos, no? Diguem estàndards, tens un cert gust especial, així te descriuria jo. Un cert gust especial. Tu com me descriuries a mi? M'interessa molt. M'has descrit d'una manera tan bonica i a la vegada... No, bé, està molt bé. És una manera tan bonica i a la vegada estranya, perquè hi ha datos però no n'hi ha molts, saps? Falten dades. Però, els oients ho descobriran. No, a poc hem d'anar romplint. Jo, si hauria de descriure al senyor que tenim aquí a davant, al senyor Arnau Fernández, hauria de dir que és una persona doblement especial. Hòstia. Jo crec que ets una persona estranya, perquè la nostra amistat va començar quan ens vam conèixer en el grup de música i encara que el nostre company, l'altre tercer músic, volia tirar-te de la banda, va entrar per fer una prova i no el volem, no m'agrada. Jo vaig dir, no, espera, deixem-lo, tiene algo. Dic, sembla que podem treballar amb aquesta persona, podríem arribar a fer alguna cosa, a fer un concert o dos. I això sucedió, que vam fer no un concert i dos, sinó que en vam fer moltíssims més. Llavors t'ho descriuria com una persona amb una intel·ligència humorística molt elevada, amb una capacitat d'improvisació molt fina,
Ostres, joder, ara sí que m'estàs deixant... Una com les mica nubes, marrano, tio. una mica marrano, Marrano. s'ha de dir. Crec que això també ens uneix bastant, eh? No descriuré- Si hem no de descriuré- dir coses dolentes, jo també dic coses dolentes. Però jo no he dit que també ets marrano. jo no he dit que tingui que ser tot bo. Una mica marrano, no descric en quin sentit. Ja veurem. En tots, I després no? una persona mica. que bueno, tens les teves parts, tens els teus moments d'alegria màxima on irradies una felicitat total, i tens uns moments on, no ho sé, tio, sembla que necessitis treure't d'un pou, saps? Però crec que això és la màgia de les persones, perquè en veritat tots som així una mica, i tots tenim la nostra part positiva i hi ha moments on estem pitjors. Però el bonic de tot això és, crec, que encara que ha passat molt de temps i hi ha moments que hem rigut i quasi ens trenquem el cul de riure, i altres moments que quasi ens trenquem el cul per altres coses de patir o de no sé què, sempre hem aguantat i hem sigut amics, per lo qual... Algo hay. Algo hay. Algo hay. Algo hi ha d'haver. Algo hi ha d'haver. Mira, Algo- si tu algo i hi jo ha seguim d'haver, sent amics però- després d'això... Per lo qual, no, i perquè inconfundiblement, això està clar, se veurà en el podcast més que mai, però crec que inconfundiblement, musicalment i humorísticament, com tu has dit, sempre hem tingut una connexió bastant real, no? Hi ha algo hay. Algo O hay. sigui, hi ha una connexió tocant que tenim tu i jo, i inclús conversant, inclús amb l'humor, amb el tipus d'humor que fem, que és bastant real, que tenim un rotllo, connectem, sexualment connectem, saps? No ho sé encara, eh? I Ho hauríem per- de provar. I no sé, i per això Tu creus estem aquí, fem Seríem el podcast. bona parella? Tu i No jo ho sé, serem bona tio, parella. m'ho has José. preguntat moltes vegades. Sempre que anem borratxos tu me dius, tu creus que tu i jo faríem bona parella? No ho sé. No ho sé, tio, no ho sé. Jo crec que no. Jo crec que no, tio. No ho sé. Home, a veure, està clar que si hem aguantat fins ara... Jo crec que sí, la típica parella de... Saps aquestes parelles una mica tòxiques però que s'estimen tota la vida, de te dejo, vuelvo contigo i al final em vaig casar amb ell perquè l'amor de la meva vida? Jo crec que seria una cosa així. Vale, què farem al podcast, José? Pues portarem històries nostres, tindrem un tema del dia del que voldrem parlar, i és possible que de tant en tant portem algun invitat. Algun invitat que podria ser un amic nostre, que tinguem el José i jo en comú, a la nostra parella, a la nostra mare, al nostre pare, per què no? I potser, si tot va bé i els plans surten com han de sortir, és possible que dintre d'un temps podem contactar amb persones de certa notorietat que puguem conèixer, evidentment. Si no la coneixem, com collons la portarem, no? I si el podcast creix i ens fem ultra famosos, pues ja portarem Alberto Romero i el Buenafuente. Que lo dudo horrores que això passi. Però qui sap? Qui sap? Qui sap, O no? Qui sap, ja En veurem. fin, tema del dia d'avui, José, però abans del tema del dia d'avui, com han estat les teves deposicions aquesta setmana? Jo t'he de dir que he començat a comptar i a vigilar una mica més les meves deposicions aquests 3 dies, ¿vale? Abans no m'he recordat, però aquests 3 dies, de dilluns fins ara mateix, que abans de començar el podcast, pues mira, un apretón no tiene cualquiera. He tingut que anar al lavabo. I he de dir que bones deposicions, bona textura, un bon acabat, paper de vàter, sempre just, sempre molt just de paper de vàter, vai? O sigui, no estic parlant de que gasti 20 rotllos per torcar-me l'ano. Estic parlant, saps? Si estic parlant de que tu vas al bany i jo no sé si us passeu altres, però bueno, jo a casa no gasto servilletes. Jo aquí no gasto servilletes. Llavors nosaltres, jo amb la meva parella, Tovallons de paper de paper de cuina. de tovalló de paper de cuina, feien paper de vàter. Llavors, clar, hi ha paper de vàter per tot arreu. Ja comprem un rotllo un paquet de 12 i hi ha paper... Queden 4 per al bany i 2 per el quarto, 2 més per el saló, un pel gos, l'altre, bueno, jo què sé, però que sigui. Llavors vas just sempre al lavabo. Anem molt justos, sempre vaig molt just. Molt de tant en quant he de tirar de papers perduts, buscar mocadors... Llavors, bueno, abans d'ahir em vaig quedar sense paper, quedava això, saps aquests típics rotllos que queden... Que hi ha un tros de paper sempre que està enroscat, pegat al Sí, aquest de pegamento. al suro aquest saps? El rotllo de paper, Cartró. al cartró.
vegades que he tingut que aquest paper i 5 i 4 i 5 dobleces i anar rostant allí paper, Sí, Fer origami. Fer una fer una miqueta d'origami en paper de vàter per a cobrir tots els recovecos, tots els meus espais, sí, és cert. Però M'agrada, és una paraula divertida. Però recovecos, sí. Però en general he tingut una setmana de deposicions molt atractiva. Estàs contents? Estic molt content i crec que s'ha de normalitzar parlar de caca, perquè al final Clar que això és cert, o sigui, és en plan de la gent li dona mania i és no sé què, no sé quantos, però és cert que quan tu estàs amb els teus amics, amb amics amb molta confiança, temes recurrents són, bueno, no sé, amor i la caca, la mort i les típiques borrades, però la caca és un tema fundamental, o sigui, el defecar és algo que tots fem, o sigui, literal tothom fem caca, saps? Tots fem caca. És una cosa que hem d'assumir i hem de començar a parlar de manera natural, ¿vale? Llavors, dit això, Arnau, me vas enviar una foto d'una deposició teva de la que no faré menció, perquè crec que no és necessari, però explica'm, la foto intuïa coses, jo vaig entendre ja per on anaves aquesta setmana, però m'agradaria que m'ho expliquessis. Estàs bé? Mira, te diré una cosa. La foto aquella que te va enviar va ser una foto fake. Una foto de mentira. D'on la vas treure? Una foto fake. La vaig fer jo, però no era caca real, era caca de mentira. Com? T'explicaré. Hòstia, això és una cosa que no m'esperava per a res. Ho estàs dient en sèrio o no? Sí, és en sèrio, era mentira. Perquè vas tirar cacaulat allí al vàter. Saps la típica xocolata desfeta? De paladín. Paladín. De paladín a la taza. Paladín. Paladín a la taza. Total. D'aquesta. És que literal paladín a la taza, Hòstia. Pues estem fent de mudances i tal, i se'ns havia posat malament el xocolata aquest, se'ns havia posat dolent. I me diu la Maria, tira pel vàter, millor que pel desagüe, millor que per la basura orgànica, perquè després és un follon. Ho tiro pel vàter i vaig dir, hòstia, aquesta és la meva per a fer un fake. I la vaig tirar allà, així en plan caca explosiva. Sí. I te la vaig passar. Tu podries haver agafat directament una cullera i uns xurros i allí el vàter fer una xocolatada, no? Fàcilment, no? Fàcilment. Estiria molt bé, tio. I lo curiós, tio, i lo paradòxic, crec que és que justament després de fer-te esta broma he acabat practicant aquest tipus de posicions. Després de veure-ho, no? Sucedió. Clar, això t'ho he enviat fa uns dies. Perquè vas prendre xocolata d'aquest, vas prendre. No. Estic ara, mira, mateix estic aquí, com es veu, en un taller clandestino d'Amancio Ortega. Sí. Aquí amb les màquines de cosir. Ja m'aniré canviant d'ubicació fins que trobi la que m'agradi. No, estic de mudances i clar, doncs ens van venir aquí a la zona que estem ara, que no la diré perquè és un secret. I clar, estem tornant a Lleida els findes per a fer mudança, per a avançar el tema de la mudança, perquè entre setmana no podem. I clar, hi ha menjar que a vegades irremediablement se't fique malament. I avui he pagat les conseqüències de la ironia, perquè he tingut una caca explosiva, José. Avui mateix, tio, avui mateix, fresco. A la feina, a més. No hi ha res millor que cagar a la feina, també t'ho dic. No sé què dir-te, tio. Jo he tingut ja uns problemes importants a la feina, O sigui, cago bé, cago gust. Jo sóc un home, ja saps que jo sóc un home de provar tota tassa viviente, saps? O sigui, jo allà on vaig, tasto... Allà on vas busques porcellana. Allà on vaig busco ceràmica. Total. Sí. Hòstia. M'agrada, l'Anna, per exemple, la meva parella sempre diu no, jo és que a casa... Hi ha molta gent que només pot fer caca a casa. Jo en canvi sóc un home de gustos diferents. A mi m'agrada provar, tastar. Igual que vas a restaurants, he de dir que hi ha lavabos que tu entres i dius, hòstia, aquí sí, aquí la màgia succeirà
I a lavabos on entres i dius, aquí la màgia ha de passar, però per força major. Però no és perquè... Recordo... Perquè jo no tinc ganes jo d'aixecar la vareta, saps? I de dir, venga, màgia pot recordo, José, la de Teruel. Teruel, no recordo jo. No vam anar... Ah, sí vam anar a Teruel junts, no? No, tu no estaves. O sigui, jo no... I quan jo hi era, tu no hi eres? No, vam fer anys diferents. Me cago en Déu, hòstia. És veritat, tens tota la raó. És veritat. Vols fer lo del famoso? Vinga, sí, fem lo del famoso. Fem primer lo del famós. Expliqueu. Què és lo del famoso, José? Expliqueu. Nosaltres reinterpretarem a través de com veiem a una persona famosa, coneguda, en l'àmbit que sigui, pot ser música, pot ser cine, com pot ser política, com pot ser roba. El que sigui. Com creiem a través de la seva presència, del seu art inclús, de la seva música, de la seva manera de viure, com aquesta persona fa caca. I crec que és un moment de començar a ficar les veritats sobre la taula. Tothom fa caca, el Felipe fa caca, l'Agatha Ruiz de la Prada fa caca i la Rosalia fa caca, o no, Arnau? I parlant de la Rosalia, jo vull parlar de la Rosalia avui. Vale. Però de les seves deposicions. Més que de les seves deposicions, hi ha un tema a mi que m'intriga molt. M'intriga molt pensar en com es renta el cul la Rosalia amb les ungles aquestes. Amb les ungles de gel, no? Saps? La Rosalia se fica unes ungles aquestes postisses. Però això ho fan moltes dones. Jo crec que una dona amb ungles postisses, amb ungles de gel, ens podria treure d'aquesta incertidumbre. Vale, però una cosa són ungles de gel d'aquestes de 2 centímetres i després estan les de 20 centímetres que se fica la Rosalia per les fotos i pels concerts, m'explico? Vull dir, tu ara ets la Rosalia, no, vale? Pues és que a la Rosalia avui en dia jo crec que li renten el cul. O sigui, hi ha una persona darrere seva amb un guà, rotllo com el Michael, que porta el paper i em cago, perquè la Rosalia és catalana, em faig caca, va corrent a fer caca i l'altre va corrent, no?, pel passillo, ja vinc, i li frega l'orto. No sé si després d'un concert tens moltes ganes de fer caca perquè a lo millor els nervis com que se t'apreture, no? No sé, jo no he sigut mai d'anar al bany després d'un concert. Però abans bueno, sí. A la Rosalia se la veu suelta. Igualment, ara parlant d'ella i reflexionant sobre com és, he tingut la sensació de que aquesta senyora té que fer unes deposicions molt agraïdes. No, i diré molt més. No en taza blanca, en taza rosa. O sigui, saps que és molt poc elegant. És que, claro, entenc... És molt dels 80, eh? Entenc les tasses de colors. Ja. Jo entenc que, mira, la indústria de la caca, la indústria dels banys, va dir, mira, la caca és negra, fem els vàters blancs per a que tothom begui el seu xurro. Jo això ho entenc. És estrany, però ho entenc. Igual que entenc que el paper de vàter és blanc. Podríem fer paper de vàter negre per a no tindre que veure allí el mondongo al paper, saps? Si hi ha gent que ho mire, no sé. Jo a vegades miro, a vegades no sé. Hi ha dies, mira, dic, a veure què tal. Clar que s'ha de mirar. Però s'ha de mirar. Hi ha moltes vegades que no miro. L'he vist massa ja, saps? Avui ja la intueixo. Però llavors com saps que... Però, et diré una cosa. Deixa'm acabar. Però et diré una cosa. La Rosalia té pinta de que a casa seva, personal, no por ahí, no té tassa blanca. És de tassa de color. I de color, jo diria, rosa, roja, saps? Potser se l'ha fet color inclús pastel. canviar. Claro, inclús se l'ha fet canviar pel CD aquest nou, saps? I agraïda, bona deposició, tot fantàstic. Vale, però quin calibre? Contesta'm, calibre botifarra negra o calibre chorizo no, parrillero? Això no ho sé, ja saps que això depèn de lo que tu menges, però bueno, jo crec que la Rosalia té un bon menjar, té diners, això està clar. Jo diria chorizo parrillero, chistorreta, aquest calibre. Jo crec que menja bé, però jo crec que també és una senyora fina. Se la veu elegant, se la veu bé, una senyora en plan més bàsica, més de poble, més a l'abast de tothom. Però a la vegada cosmopolita. Però a la vegada més elegant, saps? Sense perdre aquesta elegància de que ha anat guanyant de fer-se famosa. Llavors jo crec que és una caca en dos mundos.
¿sabes? La caca que quiere, la caca pobre, que és La aquesta caca que... rica. La caca pobra és aquesta que has menjat 3 mortadeles, un tros de pa i surt el que sigui. I la caca rica, que és aquí hi ha una miqueta de caviar, aquí hi ha un aguacate, aquí hi ha un sushi. És de Però molt de fixa't sushi. que La tot Rosalia acaba segur que és sent lo molt de mateix. sushi. No, però la Rosalia és molt de sushi segur, perquè que si pollo teriyaki, que si no sé què, al seu CD, Hentai. claro, ja aquí, la Rosalia menja sushi. O sigui, pessetes, deu cagar pessetes també. O sigui, no pessetes de la moneda, sinó piecitas, pessetes de caca. Com les cabres. Més o menys, com un conill, saps? Bueno, Rosalia, estàs super invitada a parlar al nostre podcast de les teves deposicions. No vindran mai. No vindrà... I que ens enviarà una merda en un paquet. Mira, va, i canviant ja... Bueno, per acabar, també dir-te que la valoro molt, eh? Ara ja parlant una mica més sí, de algo és una de certa reina. transcendència. No, la valoro molt i el nou disco, tio, crec que moltíssima penya no està preparada per això. Però jo crec que està molt ben acertat. O sigui, Sí, totalment, o sigui, però una crec cosa... que està ben acertat perquè, a més, jo crec que vaig fer una errada escoltant-lo. Bueno, nosaltres parlarem ara sobre aquesta música, no som ni molt menys experts, o sigui, no som ultra experts en música, però bueno, portem anys tocant. No, nivell usuario. I donem la nostra opinió, òbviament, però crec que vaig errar en la primera escoltada perquè justament li vaig dir moltes vegades a la meva parella l'Anna que li vaig dir, hòstia, està bé aquest CD perquè no se l'ha pres tan en sèrio. En plan, li dic, està bé que ha fet les cançons i no se les ha pres molt en sèrio, no s'ha pres en sèrio, saps? I després vaig veure una entrevista on ell explica que sí que s'ha pres en sèrio, però que a vegades no fa falta prendre's en sèrio al 100%. O sigui, m'entens? I ara anirà algo que t'agradarà molt, que és parlar d'una cosa, parlar de sexe, parlar de no sé què, però d'un lloc de fer-ho d'una manera super transcendental, d'una manera... No, baixar-ho, fer-ho més terrenal, que és una cosa que crec que és el que parlàvem d'ella fa un moment, amb les seves deposicions, que és una dona molt terrenal, però que a la vegada és molt famosa, saps? I vaig errar molt, i me dona molta ràbia aquesta errada que vaig fer, perquè el CD m'agrada molt, i a més vaig pensar que és una cosa que justament nosaltres fèiem, parlar de coses transcendentals, com era la religió o els nazis, però d'una manera més desenfadada. Saps? Jo crec que això és molt guai. Jo crec que potser la gent no ho va entendre tant, sobretot també una mica la sonoritat, perquè té una mica més de jazz, més jazzístic tot, però en general jo crec que ha tingut bona rebuda, els 4-5 temes famosos, no? Però és un CD que val la pena escoltar-lo de dalt a baix, i està molt ben, està molt guai escoltar-lo entenent com està produït, que és també, crec que és la part guai del CD, però clar, això és una cosa ja que a nivell usuari és molt complicat de saber, saps? Anem al tema, José, va. Introdueix el tema. Introdueix-lo tu, que te noto parlant poc. Fot-li mandanga, va, guitarrero. Estàs, per cert, abans d'introduir-me el tema, Digue'm. m'encanta que estàs aquí embotit en una fàbrica de costura de Amancio Ortega, no? És veritat que estàs a Bangladesh cosint pilotes de futbol? Estic a Bangladesh capital, però a les afores, ¿vale? Aquí hi ha els tallers de l'Amancio Ortega. Vale. Perquè era barat l'alquiler. Ortega Corps, no? En lo que trobo, no, mire, en lo que trobo un alquiler barat per Catalunya, cosa impossible, pues... De moment estic aquí a Bangladesh i la mar de bé, la mar de bé. Pues diràs una cosa, se parla molt malament de l'Amancio Ortega i de que té la gent més explotada, però almenys t'ha deixat portar una guitarra per els teus temps morts. Sí, tio, m'ha deixat portar una guitarra i entre que... Pensa, ara estic treballant per ell, estic aquí fent com 18 hores al dia, a cèntim el... A cèntim l'hora, no? A cèntim l'hora, i tinc un descans... I tinc un descans de 15 nanosegons al dia per tocar la guitarra, i li agraeixo molt que em la deixi portar. Bueno, va, tema del dia. Anem a parlar avui de la nostra història. La nostra història. Segurament aquest podcast no li interessarà a ningú, però bueno, da igual, sempre està bé contar-ho. Jo què sé, està bé, és per arrencar, anar agafant el ritme. Correcte. La nostra història. El José i jo ens vam conèixer, si mal no m'equivoco... Comences de patac, no? Comences... A saco, A saco, Paco, a saco.
Yo voy como el dermatólogo, voy al grano. Pensa. Va ser al octubre... També a l'octubre. O l'octubre de 2013. Sí, segur? Lleida, octubre 2013. Sí. Per cert, som de Lleida els dos, no ho hem dit. Som de Lleida capital. Algo se notarà. Algo s'ha de notar en l'accent una mica, no? Home, Jo he viscut a Balaguer, després he viscut a Lleida, i quan era molt petit vaig viure uns 3-4 anys potser a València. No sé, vaig viure allí la meva infància. I a l'Arnau em sembla que és Lleida, no? jo sempre he estat a Lleida, sempre. Lleida. Capital, la Mariola. I allí ens vam conèixer, no? El 2013, dius, com has arribat a aquesta conclusió? Sí. Perquè jo no me'n recordo. Vaig arribar perquè va ser quan vaig començar el curs PON, que era un curs d'un any, que Estudis. feies català, català, castellà, matemàtiques, anglès, biologia i tal i qual, en plan batxillerato, però en plan preparació per a curs superior, perquè aleshores... Sí, tenies que fer la preparatòria, és veritat. Sí, Vaya, si no tenies merda. no sé quant... Sí, si no tenies, crec que 20 anys o alguna així, no podies fer la prova d'accés, l'examen, per a un cicle superior. Total, que a mi em va pillar amb 18 anyets. I allà vaig conèixer el Fede. Eres un enano, tio, eres un enano. Allà vaig conèixer el Fede. Fede. Que em va- El Fede. el Parlarem molt sobre el Fede. El Fede és Federico García, ¿no? Federico González és el baixista i tercer membre del grup que teníem anteriorment amb l'Arnau. Érem 3 i ell forma part de... Ell és l'altra cabeza, mai millor dit, Correcte. del grup. Mai millor dit perquè... Allà va ser quan el vaig conèixer, el 2013 me'n recordo d'aquesta data, i sé que va ser més o menys per l'octubre, potser novembre, perquè jo li vaig dir, Fede, podríem tocar junts i podríem fer alguna cosa, muntar una banda. I em diu, no, vine tu a provar de guitarrista a la meva banda, que era la teva. Fede se va que calentar, el aleshores- Fede, eh? Se va calentar. Estàveu buscant un guitarrista i vaig dir, oye, pues venga, pues vaig a provar. I allà va ser quan vaig venir a provar, vam anar als bucs d'assaig a la Bordeta, a Lleida, i allà te vaig conèixer. A partir d'allà, tu què recalcaries, què voldries treure més a sobre, què voldries subratllar en les pàgines de la nostra història? Jo és que me'n recordo moltíssim de quan vas vindre, perquè, t'explico, jo sóc bateria, llavors, bueno, t'explico a tu no, perquè tu ja ho saps, però explico, perquè fiquem en context aquesta pilotada que hi ha aquí. Jo sóc el bateria de la banda i a vegades sóc el cantant. L'Arnau, que està aquí, era el guitarra i el Fede és el baixista. Què passa? Que teníem un altre guitarrista, però bueno, era amic nostre, continua sent amic nostre, però va marxar, no coincidíem per coses, no sé què. Vam estar buscant guitarra a l'hòstia de temps. Llavors li vaig dir al Fede, hem de trobar algú, tio. Van vindre 3 o 4 persones que eren una castanya com una casa i em va dir, portaré un xaval que estic una estona amb ell, no sé què. Dic, bueno, va, jo ja esperant la merda... No, esperant la merda més absoluta. O sigui, jo ja dic, és que, claro, Lleida és gran, però tampoc és tan gran i, no sé, i guitarres bons n'hi ha pocs, tio. Dic, a veure què sortirà aquí, sortirà un cagarro. Però va vindre ell. I efectivament, era un cagarro. I no em vau agafar perquè fos bo, me vau agafar perquè Sí. el duent d'aquest que ens uneix, que hi havia un no sé què... És que és tal qual, perquè vam entrar i a més me diu el Fede, aquí està l'Arnau, i dic, bueno, què tal? Portaves una camiseta dels Beatles, Sí? no? T'agraden els Beatles? Sí. Check. Un check bo, no? Si t'agraden els Beatles, per mi és un check. Vam estar parlant una estona dels Beatles, no sé què, no sé quantos, no sé què... Bé, doncs vinga, va, anem a tocar. Vam fer jam, Sí, vam fer jam. Vam fer jam session. Vam fer jam session per no dir mierda session, perquè a saber, si escoltéssim ara el que vam tocar, segur que era una basura absoluta. El Fede cantar el Fede sobre la niña de Rajoy. ¿Te'n recordes? Sí. La niña de Rajoy. Sí, me'n recordo, sí. La mare que es va parir. Hòstia, me'n recordo la lletra, deies, he venido de Marte en mi nave espacial, Sí. que era un alienígena supersortit que venia a lligar a la Terra perquè el seu planeta no lligava. I el Fede va dir de la niña de Rajoy, no? Llavors el Fede se va empalmar un... Cantar primer el José, després se va ficar el Fede pel mig també a cantar, en plan, venga, relevo de cantante. I llavors va desvariar un huevo, estem parlant d'un alienígena que venia a lligar a la Terra perquè era més feo que un cagar i el seu planeta no lligava
i de cop i volta el Fede, porque Rajoy, la niña, i no sé què. És molt Fede, això, Perquè també era el... Potser... Igual era recent o igual no tan recent, no me'n recordo. A veure, aquella frase del Rajoy Sí, que deia las chuches, los niños. Sí, sí. ¿Saps? És que Rajoy... Esa niña que comprava chuches. Rajoy estava en auge en aquell temps. Rajoy a dia, cada dia, o cada dia no, però a setmana, regalava una perla d'humor transcendental en la història. Mira, per cada vegada que tirava el país una mica més a la merda, per cada vegada que... també te regala un xiste. Claro. No Però està no tan un mal, xiste, un xiste elevat, un xiste molt bo. No està tan mal. No, jo no sé. Jo trobo a faltar els xistes del Raji. Sí. Però bueno, en fin, pues allí estàvem tocant i vam sortir d'allí i recordo que el Fede va dir... Bueno, vam marxar, ens vam despedir i el Fede diu... És que recordo una mica la cara de... Saps? I li dic, bueno, tio, però tampoc tan mal, no? Que per a que jo digués això... I diu, no, tio, molt mal. Diu, li dic que no. I li dic, espera, dic, no li diguis que no. Fem un parell de proves més, dic, perquè, hòstia, és majo i sembla que més o menys podem treure alguna cosa, perquè el rotllo... Com que van fer el capullo i vau veure que reaccionaves bé amb el rotllo de lletres, amb no sé què i tal, dic, això ja és complicat. Sí, ja ve, el que tu dius, va haver un mojo i allí vam continuar tocant. I d'allí... El feeling, tio, el feeling. D'allí em vam anar... Però mira si ja som desgraciats, que en lloc de fer lo normal, que és, venga, Arnau, te fiques tu a la guitarra, jo me fico a la bateria, que és lo que tocàvem. No, les presses adolescentes, el nervio, el furor, vam dir, hòstia, hi ha un concurs, presentem-nos, ja! No, però no me donava temps a aprendre totes les guitarres, però sí a aprendre les bateries. L'Arnau no se sap els temes. T'ensenyo les guitarres, no me donarà temps. I el Fede, i les bateries les puedo aprender. Una pel·lícula, no? La guitarra no, però la bateria sí. I sí. I vaig dir, bueno, va, provem. I l'Arnau no toca mal la bateria, s'ha de dir, però... No soc bateria. No ets bateria, no toques mal, però tens alguna a les mans que és que a mi me fa que no m'acabi d'agradar. Saps? I encara així te diré una cosa, dins del cul enorme que va ser... Però ara has millorat molt, però va ser una castanya. Jo estava allà a la guitarra, en aquell moment no dominava tant. Doncs estava allà a la guitarra, cantant, i crec que... Han passat gairebé 10 anys, tio. Sí, i crec que també... Crec que també una de les coses més importants del grup que vam fer, que el grup es deia The Chronicles, que si hem de parlar de com s'escriu, hauríem de parlar en un altre podcast, perquè en la puta vida si no vam tardar 5 anys perquè escriguéssim bé el nostre nom, sempre estava mal escrit. The Chronicles, un dia es va ficar The Chronicles, te'n recordes de Chronicles? Allò va ser el Besa, tio. The Chronicles. L'anècdota del Besa també està bona. Pues, el nostre grup es deia The Chronicles i jo crec que una de les grans virtuts que tenia el grup era que érem 3 que fotíem moltíssima tralla, que era un grup molt desenfadat, molt divertit, i que a més jo tocava de peu i cantava i era guai. La bateria. Claro, la bateria. Claro, sí, perquè si toques de peu i cantes una guitarra és lo normal, no? Sí, però vull dir, fes èmfasis aquí perquè fa un moment estàvem dient que vaig ser jo el bateria als inicis. No, això va ser només als inicis i per una vegada en aquell concurs musical, que per cert no vam guanyar, evidentment. Però no vam guanyar res, no? Res de res. Res de res. A toro passau, sí que penso que no va estar tan mal. Ara miro aquells vídeos i no està tan mal. Hi ha vídeos, no? Hi ha vídeos. No els he tornat a mirar. No vull tornar-los a mirar perquè si els miro hauré d'anar a la tassa. Perquè deu ser una merda. Però bueno, després ja vam canviar, vam dir, bueno, va, a la merda, anem a tocar bé. I jo me fico la guitarra, el host a la bateria, i a partir d'allà va ser un format que va funcionar bastant guai. En quant al públic, perquè en quant als tècnics de so sempre ens ficaven moltes peques. No, la bateria al fons de l'escenari. I no, nosaltres la volíem al davant de tot. No ho entenien això, el món no estava preparat. Per això després d'infinits bolos, tenim problemes d'aquest tipus, pues, és quan vam agafar el nostre amic i quart membre de Chronicles, Jordi Benet. Jordi Cosculluela. El Jordi Coscu. El Jordi també passarà per aquí. El Jordi crec que és una de les persones més misterioses i a la vegada més interessants que podem conèixer. Tard o d'hora de passar. Sí, totalment. En fin,
Bons bolos, el grup se va acabar, recordo que el 2018, pot ser? Sí, el 2018. Ho vam deixar estar, pues, què va passar? Pues nada, que lo típic, pues, que tots treballàvem, ja ens vam fer una mica més adults, des del 2013, ens vam fer una mica més adults i tothom treballava, tothom estudiava i va haver un moment que no podíem coincidir aquests factors amb els assajos. Així que vam dir, bueno, va, ho deixem aquí, ara que estem bé i seguim sent amics i de puta mare, abans de ficar-nos en problemes per això. Tot i que teníem plans que mai se van poder realitzar. Sí. Com el disco i tot això. Però bueno, no passa res, que dependent. Jo crec que algun dia es podran fer, però amb calma. Claro, algun dia els farem. Sense pressa. Eren temes bons, està mal que ho diguem, però eren temes divertits, estaven guais. Hi havia temes més bons i hi havia temes més dolents, però hi havia coses rescatables que ben fetes i potser millor gravades, donar-li alguna volta de més hagués sigut algo interessant. Però bueno, tu, José, voldries ficar una cançó de Cròniques algun dia al podcast? Sí, jo crec que la podrem ficar, no? O sigui, no té res d'autor perquè és nostra. Correcte. La podem ficar sí o sí, això està clar. Tio, quina anècdota destacaries de Cròniques? No sé, jo una cosa que destacaria molt nostra, molt de Chronicles, és els robos. Saps? Lo que passa que, claro, potser ara comencem a parlar d'això, imagina't que això ho escolta gent a la que li hem robat. Ha prescrit ja, ha prescrit. Està mal dir-ho, però vam robar coses. Per què? Pues perquè acabem hasta la polla. No és veritat, tio, perquè tu anaves a fer sí que és veritat. Tu anaves a fer un concert i feies 35, 40, 100 quilòmetres, anaves a un puesto i te tractaven com una puta merda, perquè a vegades passava, te tractaven fatal, cobraves més que fatal, estaves allí, proves de so, no te donaven de sopar, sí te donaven, i te pagaven 100 euros. 100 euros era el gasoil, o 100 euros era res, perquè cada vegada que anàvem a l'Arnau li trencava unes cordes, al Fede se li queia no que sé, una sabata, i a mi se'm trencaven les baquetes. Sempre passaven coses. No, però entre baquetes, el que costava pagar els assajos, el lloguer de la sala. El lloguer de la sala dels assajos costava molts diners, tio. I el gasoil, és que ja està, se te'n van els 100 euros, i és el que tu dius, ens tractaven com una puta merda. I cal dir que només, únicament i exclusivament robàvem a les persones que s'ho mereixien. Sí, érem els Robin Hoods de la música. És que és total. Sí. Això vull que quedi constància quan ens presentem. Saps les típiques pel·lícules de la pel·lícula de l'any? Nunca creerás que viste esto, ¿sabes? O jo que sé, Spider-Man, la mejor de la saga. Pues si algun dia fan una pel·li nostra de Chronicles, els Robin Hoods de la música. Saps que ara se fan han vuelto, eran los Robin Hoods, la música los unió, ¿sabes? Y por eso lo robaron todo. Tal cual. ¿Quién es l'article que... Dirigida por Quentin Tarantino. ¿Qué? Escolta, Tarantino, quin és l'article que vam robar del que estàs més orgullós d'haver robat? Jo sé el meu, però vull saber el primer el teu. Vam robar d'un pub de Salou, que no recordo el nom, però segur que sí. tinc una foto perquè vaig passar per davant un dia que estava a Salou. Vam robar una Llargo. La cosa és que no el volia robar ningú, però jo vaig incitar molt fort a fer-ho, perquè ens van tractar fatal no el següent. El tio va ser terrible, va tardar com mitja hora en atendre'ns, ens va fer una sonorització que va tardar també l'hòstia, i quan anàvem allí, després va costar molt ficar-nos en contacte, adaptar dies, arribem allí i diu, és que me'l recordo això perquè encara tinc aquí l'espina clavada. Que va ser després de les proves, que van costar la polla fer les proves, va costar molt. Vam acabar les proves i ens dirigim amb aquest tio tan antipàtic per dir-li bueno, com veus aquesta nit i tal? Tu creus que vindrà gent? Diu, bueno, què va contestar? Diu, no crec, no vindrà molta gent perquè avui està el concert aquí de Mago de Oz. Era Vilaseca, el poble del cantó de Salou, i va dir, és que aquí a Vilaseca toquen Mago de Oz, no crec que vingui ningú, però amb una patxorra com si no li importés una merda, i clar, nosaltres cobràvem per entrada aleshores. Aquell bolo. Sí, nosaltres cobràvem per entrada, i claro, va dir això aquest senyor, miro l'Arnau, li dic, però aquest tio, però què m'està dient?
I està bé, l'Albert, saps? Sí. L'Albert, que no me'n recordo com nom ara, tio. Larios. L'Albert Larios, això, veus? Que sempre Un estava pensant saludo, en... Albert, un saludo. Estava pensant en un veure. Estava l'Albert que... Hòstia, no sé què, no sé quantos, que és un company que havien de tocar amb d'altres. Que tenia la seva banda. Érem les dues bandes. Quina putada, no sé què, no sé quantos, quina puta merda... I jo li dic, bueno, pues almenos riem, almenos fem el capullo. I no sé què van fer, però el capullo el van fer, perquè van tocar ells bastant professionals, ells, saps? I, a veure, en altres professionals, però perquè pues, ho feien bé, però van fer el capullo perquè va pujar el cosí del Fede. Venga, puja a cantar Red Hot. No, a tocar el baix. A tocar el baix, sí, perdó, a Tu tocar vas el baix cantar. de Red Hot, i el Fede i ell i l'Arnau dient, no, canta. I jo, però si no me sé res de Red Hot. O sigui, és veritat que cantàvem en anglès i en general m'aprenien les lletres. Alguna vegada no sabia que en plan se m'oblidava i feia algun invento, això de, saps, volem jugar amb xu, saps, i coses d'aquestes. Però aquell dia, claro, no era una frase, era agafar una cançó, era agafar la cançó i de fer cas sobre la cançó. Era completament inventar-se-la. És que durant un segon en el meu cap vaig pensar, hòstia, potser la podria fer en espanyol o la podria fer en català. Però, clar, no hi havia marge de temps perquè mentre jo estava pensant els fills de la gran puta ja estaven i jo estava, clar, i llavors me fique el micro a la boca, el cosí del Fede, i jo, Bob Marley, i ja està. I estava el Jordi també cantant pel micro des de la bateria. Sí. Que el Jordi se la sabia, jo Que el també. Jordi se la sabia i em va ajudar molt. Llavors jo moltes vegades no cantava i feia coros, però, vamos, allò que vam fer allí va ser una, jo no sé, una perpetració. Jo no sé com el dia següent no ens van trucar el Red Hot, esteu detinguts, saps? Però, Bueno, en total. general, al Vam marxar acabar- d'allí vam dir, vaya puta merda, no sé què, plegàvem, marxàvem i jo dic, Albert, el Hem noi de de robar la algo. banda. Li dic, bueno, l'Arnau ja ho sabia, perquè me diu, robarem algo, de broma, m'ho diu de broma, i li dic, no, robarem algo. I volíem robar un peu de micro que ens havia deixat, però el cabron el va plegar superràpid. Sí, Lo que se va oblidar de plegar va ser l'allargo. Sí. I va ser l'únic que vam poder Volíem robar un peu de micro sencer. Tio, jo crec que el tio va dir, aquest peu de micro és bo, l'agafo, ràpid, saps? I l'Albert va dir, no robem, no fiquem en aquestes merdes. Dic, tranquil, Albert, nadie se dará cuenta de nada. I vaig anar cap allí, agafo la llargo, el foto el cotxe i dic, venga, marxem d'aquí i no volvamos nunca más. Que no, I així a va la passar. setmana següent recordo que va ser l'Albert el que... Tota la setmana li va estar parlant a aquest senyor, a l'Albert, de segur que no heu marxat amb una llargo? És que no el trobo, Segur que no... Segur que no s'ho han portat a la llargo? Hòstia, és que mireu bé, perquè... També te dic aquest senyor, tio, és una llargo, tio. I l'Albert diu, l'Albert super, així més serio, hòstia, tio, la que heu fet amb la llargo, és que com s'han pogut emportar la llargo, aquest tio m'ha donat una... Porta tota la setmana parlant-me. Se va emprenyar una mica l'Albert, però bueno. Sí, però la llargo un saludo- aquest... Ei, la feina Un que va saludo fer. a l'Albert, un saludo a l'Albert, i aquest allargo el van portar molts bolos, el van Qui perdre el té? també. El tenim nosaltres o el té ell? Jo crec que si està per algun puesto està per casa del Fede. Sí, bueno, allí està tot, tota la ronya està allí. En fi. Sí. Vale, va, Bueno, i i el meu explica- article, José. Explica'm el teu article, perquè el teu article és jo crec que és el millor, sé quin és, a més, te'l vaig robar jo i te vaig dir, aquí el tens, te vaig robar jo el tros, jo vaig fer una meitat i tu vas fer l'altra meitat, i me sembla magnífic. Trabajo en equipo. És un article que a dia d'avui encara el faig anar i està igual de bé que el primer dia que el vaig robar. I se tracta d'un cable de guitarra, un jack, de color blau, que era molt xulo. I va ser, deixa que te conti, José, a tu i a l'audiència, encara que tu ja ho saps, com va ser aquell bolo de desastrós que vam haver de robar algo. Era un bolo que vam fer a River, no? Al River, a la discoteca River de Lleida, que ara ja està tancada. Bueno, i què va passar? Bueno, va, aquella discoteca, un event benèfic pel Sudan del Sud que organitzava no sé quin institut de Lleida. Ah, és veritat, I- de Sudan del Sud. Sí, que era quart d'ESO que ho feia. I bueno, van convidar certes bandes de Lleida i tal, recordo que estava Coers, Sí? que Coers va ser l'única banda que es va presentar i va tenir una mica de decència, perquè les demés no.
al grup de WhatsApp deien borrades molt grans, entre d'altres que els músics havien de pagar l'entrada obligatòriament És per veritat, a ser solidaris. Hòstia, que fort, tio. Allà, mira, un grup de WhatsApp que serien una mà de rucades. Si nosaltres no cobràvem i havíem de pagar. Claro, en fin. Recordo que a veure, se solia parlar del tema backline, a veure qui portava. Jo porto la bateria, llavors tu portes l'ampli, que ho vam acabar portant tot nosaltres, tot el backline de The Chronicles. El backline, per a la gent que no sàpiga el que significa, és bueno, pues, la bateria, els amplificadors, l'equip de so, una mica, no? Pues. Llavors, els tècnics, l'empresa de tècnics que van contractar pues, l'institut aquest per a fer l'event, pues, ja portava pues, lo bàsic, no? Altaveus i tal. Nosaltres portàvem els amplificadors de guitarra i de baix i la bateria. En fi, se parlaven coses d'aquestes pel WhatsApp, fins que una de les noies que organitzava deia, els músics també han de pagar l'entrada. Allà va ser el moment en què, després de no sé quants dies que portàvem el grup de WhatsApp, que ningú dia res, el Kelly de Coers no havia parlat en cap moment, en aquell sí, per a dir, va, què m'estàs contant? Què m'estàs contant? Això ja no, tio, això ja no. Un event super mal organitzat. Llavors se va començar a parlar dels horaris de les proves de so. Volien provar, no sé si 4 o 5 bandes en una hora, incloent el muntatge de backline. Muntar la bateria, muntar els amplificadors, provar que tot funcioni bé, llavors ja provar 5 bandes en una hora. No, és que era allà va ser impossible. quan jo vaig dir. Allà vaig dir, no. Mira, jo me presento allà, ja havíem acordat de que nosaltres portaríem tot. I vaig dir, mira, nosaltres ens presentarem allà 4 hores abans per a poder provar tot bé, amb temps i amb una mica de cara i ulls. I si no ve ningú, nosaltres pirem. I així de clar, i estava tan emprenyat que me van prendre molt en sèrio. Ja va ser quan vam anar tu i jo, el Fede no hi era, o espera, sí, no sé, que ens van presentar allà i van venir els tècnics i ens van obrir la discoteca i menys mal. Érem si no, tu i no jo o érem jo i el Fede? No, jo també hi era. Érem els 3. Crec que érem els 3. Potser va vindre el Fede i va marxar el Fede a treballar i va tornar després o què? Sí, algo així. Algo així, no? Sí, va vindre que ningú tenia el carnet aleshores, només el tenia el Fede. I clar, el furgonetes. I tenia la seva furgoneta i llavors carreguem tot amb ell. Va ser això, vam anar a descarregar i el Fede va anar a marxar. I menys mal que ens van obrir, i menys mal que vam poder fer les proves, perquè si no, no hi ha bolo. Vam acabar de tocar, vam anar a reclamar el nostre sopar que ens havien promès. Sí, una puta castanya de sopar. Que hi havia entrepans, no sé què, no sé quantos. Sabeu què ens van donar? Ens van donar un biquini de Nutella. És veritat. Un biquini que... És de Lleida, la paraula biquini? No sé d'on és. O s'entén? És un sàndwich, és un sàndwich, però tostat. Sí, un sàndwich de... O sigui, un sàndwich aquest fet amb sandwichera, però de Nutella. Un sàndwich... Vam sopar això. Sí. Un sàndwich tostado fet així. En fi, que després, quan vam acabar de tocar, s'estava recollint tot, ningú, excepte els de Coers, ens van ajudar a recollir tot el nostre backline, perquè tot era nostre. Només els de Coers van tenir la decència d'ajudar-nos a portar amplis i la bateria cap a la furgo. Sí. I va ser aleshores quan estava l'escenari despejat, que allà al terra hi havia un cable de color blau brillant, xulíssim, que el dic al José. El tens al quarto? Home, clar. No el tinc aquí, el tinc a l'altre taller de la mansió. Hòstia, vols anar a buscar-lo? Està molt lluny? No, que tardarem molt, da igual. Que li dic al José, hòstia, aquest cable què? És d'algú? No ho sé. Vam preguntar a les bandes d'allà. Jo, si no recordo mal, estava el Kelly recollint la bateria i li vaig dir, Kelly, ¿ese cable es vuestro? Me va dir, no, este no es nuestro. Llavors jo me vaig mirar, el miro a l'Arnau i dic, què? I em diu, no sé, què em vas dir? Massa ulls, massa gent. És veritat que hi havia moltíssima gent mirant i jo dic, tu tranquil. Però ningú se va enterar. I vaig dir, tu tranquil. Vaig pujar l'escenari, miro així, dic, què nois, com va? Saps el dissimuleo? Miro, què tal, tot bé? Sí, t'ajudo amb algo? No, vas bé, vinga, agafo t'aporto el cable. I així va ser com me vam robar. I vaig baixar i a més li vaig dir a l'Arnau, vés a distreure el tècnic, no sé què, no? O no sé, és que ja no me'n recordo, tio, però vaya perca. Jo sé que no és la manera més glamurosa de robar, però jo sé que l'Arnau li té molt de carinyo amb aquest cable, perquè va ser un robatori que jo li donava al cable 2 mesos de vida.
i vam I robar no. un cable molt bo. O sigui, aquest cable devia haver costat molt Mira, diners perquè era, no sé si durat és molt anys. bo. Ha durat... No sé si és sona molt que bo, però ha durat molts sona anys. supernítid. Ha durat molts anys i sona molt bé i és un molt bon cable, tio. Sí, la veritat és que sí. Sens dubte, el millor robatori millor. que hem fet dintre de Chronicles. Que després el José i jo vam tenir una altra banda, Després... que encara n'hem de parlar d'aquesta Uala, banda. és veritat, és veritat. Hermanos Perquè Lobo. després, amb Hermanos Lobo, hi ha hagut altres robatoris. I, és més, és que tothom ha robat alguna cosa a la seva vida, no? Jo... Tothom fa caca i tothom roba alguna Tothom fa caca i tothom roba. I jo també, i li dic aquí a la policia, estic empenedit, estic empenedit. Jo Ho tornaria, no sé si ho tornaria a fer. tampoc. Segurament sí. Ho tornaria a fer. Però Perquè en aquell moment te calentes, tio, te tracten Jo- com una merda i te calentes. jo he robat coses inclús a les meves feines. En plan, A les feines també? A la feina és un clàssic fer robatori. És un clàssic. Material d'oficina, bolis... Material d'oficina... Bueno, jo material d'oficina no, però clar, el meu material d'oficina, per exemple, al Mediamar, eren altres coses, saps? Ets O un no puto sé, lladre. o no sé. En el Mare Alt, a un altre lloc on vaig estar... Bueno, allí no robava res, la veritat no vaig robar mai res allí. Potser vaig agafar alguna Coca-Cola o alguna així, saps? Però no molt més, tampoc I hi havia les- res que robar. I parlant de robar, les birres que robàvem als pubs també, els que anem a tocar. És perillós. La paraula que defineix aquest acte és molt perillós, tio. No teníem res al cap. Però res al cap, Mira, això Sí. sí que ja no ho faria, veus? No, això no. Però ja, Això ja ja no. per seguretat pròpia. Totalment. És que és per pròpia seguretat, perquè és que anàvem a Lleida, hi ha, és que hi ha 4 discoteques, i n'hi ha una on fiquen rock, perquè ficaven rock o més música disco que ens agradava més, però bueno, que ficaven dos Fa 30 temes i anys. després ja ficaven pachangueo, no ficaven... Se va tornar a lo de siempre. I era gratis. La cosa és que era gratis. It's free. Si anaves al típico bar i dame una cerveza, te donen una birra, i ara amb la birra t'entrava el tiquet d'entrada gratis fins les 3 del matí a tal puesto. Llavors pues, anàvem a la Boat. La Boat que ha vist tot el que ha pogut veure en altres i més. I allí se robaven moltes birres. Allí molta gent va veure desaparèixer el seu alcohol. I massa allà, més de birres, jo he robat cubates. Jo això no m'he atrevit mai. Jo he robat cubates, sí. I estic segur, i això he de dir, que això també és un missatge per a la població, per a la població infantil i per a la població que surt de festa, vigileu, no robeu, tio, no robeu beure, no ho feu mai, No, perquè no, això no, és no. que és una puta locura robar beure, però sobretot si... Per lo que hi ha dins. Si voleu agafar un beure per alguna qüestió, vigileu que no hagin ficat res, o sigui, si esteu atentos. No ho feu, no robeu. No, Ja o sigui, està. però si s'ha de fer que diuen, hòstia, mira, fuerza mayor, saps? No sé, en plan de portes una hora veient un tio amb un gin tònic, no li ha agradat perquè diu, no me gusta, el deixa allí i se demana una altra cosa i tu dius, va, doncs ara quan se piri l'agafo, saps? Per no demanar-li perquè és lleig. Vale, perfecte, però fixa't que no fiquis res, per exemple. Inclús fent-ho és perillós. En tot cas, el que podeu fer és no robar. I també el que podeu fer és vigilar els vostres vasos i les vostres botelles, tio. I els dels demés, tio, també. Perquè a la Boat tiraven coses pels vasos, així. O sigui, allí jo alguna birra em vaig veure que dic, hòstia, porto 2 birres i aquesta la tercera m'ha sentat massa heavy per portar 3 birres. Que tenia gust a problemes. Sí, tenia gust a salam salchichón. Tenia gust a que... tenia gust a que se venia tot, tio. Clar, després, per terra, me'n vaig a casa. Que a més, una altra cosa. Borratxos com a cubes, fets merda, marxàvem a casa, tio. Vinga, me'n vaig a Pardinyes. O sigui, allí... jo no estava molt lluny de casa meva, però tu sí. Mira, Llavors, estem moltes llunyet, vegades...
tu estaves... Jo no tan... De Pardinyes la Bot no, però tu de casa... Sí, Pardinyes de Jo casa sí. teva està molt lluny. Sí. Està a 45 minuts, 50 i Per més això si vas no. borratxo. Jo de I per casa això anem meva... a casa teva a dormir. Sí, per això venies molt i llavors, claro, dos borratxos, perdudíssims, amb birra robada que sabia que hi havia allà dintre, amb una casa que han de fer cuinar. Pues desastres. Paelles cremades, patates cremades... Truites. Tio, feies patates i els hi tiraves tots els condiments possibles. O sigui, me vas dir, què tens de condiment? I jo tinc això. Però és que jo t'he dit, no pot quedar bé això, Arnau. Sí, quedava bé. canela. Però al final quedava bé. Sí, però perquè anàvem borratxos, perquè jo, una persona També és normal veritat. de dia, tu prens i jo crec que vomites. Canela, comino, pebre, chocolate, un dia, chocolate. Canela no, això Tio, t'ho un estàs dia, inventant, José. chocolate no sé, però te juro per ma tieta que canela li vas tirar una vegada, perquè m'has dit tirat canela. És possible, això sí que Canela, és possible. pimiento rojo. No, animal. Vas tirar canela i vas ficar un ou a damunt i vas tirar pimiento rojo a l'ou, saps? Home, clar. I vas trencar l'ou i tu vas dir, hòstia, però no seran massa condiments i massa coses. Vas dir, això està bo. I el dia següent, I està bo. el dia següent, on vam acabar? A la tassa. El vàter. És A que la sempre tassa. acabem allà, José, sempre acabem allà. Tothom- És la gràcia d'aquest podcast, és la màgia, que tots fem Tots caca. fem caca, Tots fem caca. Tothom acaba el vàter, tothom acaba el vàter. Mira, si algú ens ha d'ensenyar la vida, és això. Tots fem caca. Ah, vale. O sigui, Ja pensar, està. dic, si algú ens ha ensenyat la vida és, i dic, el què? En plan... Pues que tots fem caca, José, que da igual el que fem en la vida, que tots fem caca, que aquí fa caca des del rei hasta el papa. M'explico. Sí. T'expliques. Algun dia parlarem del papa de Roma. Del sumo pontífice. Del sumo, hòstia, sumo és... no és suc, no? Sumo. Sumo. És suc Sí? en català. Sí? És sumo. Però s'escriu igual o no? No. Ah, no, és zumo, més, és zumo, és amb Z, és veritat. Sí, he tingut un break mental on dic, hòstia, sumo és, saps? I dic, epa, és suc, hòstia. Dic, Un petit iptus, no t'ha agafat? Però m'hagués agradat molt que en català fos el suc pontifis o alguna cosa així, saps? alguna cosa estranya, tio. El català. Bueno, pues res. Què fem, José? Anem plegant o què? Pues fins aquí ho tindríem, no? La veritat, tampoc... Jo crec que ja podríem plegar el capítol d'avui i el proper capítol ja ens Havia prendrem sigut- algo més en sèrio. Avui ha sigut un podcast una mica de presentació nostra perquè sapigueu pues, qui som, qui és l'Arnau Fernández, qui és el José Sarries, entengueu el tipus d'humor que pot haver aquí dintre, més o menys, i sobretot parlar de caca, crec que és un dels temes importants i és al final un dels temes primordials del podcast. Parlarem sovint de les celebritats, de les seves defecacions i si sabeu, si algú ens escolta i sap per casualitat, ha vist alguna celebritat, algun famós, a qui sigui, alguna persona coneguda, rellevant, fer caca i ha vist aquella caca, sisplau, necessito descripció i ho parlarem aquí informació i ho parlarem aquí al podcast, òbviament. On si no? I està tot dit. D'aquí en Només hi ha endavant un podcast. Només hi ha un podcast en el que es només hi ha parla un d'això. podcast en el que es parla de caca. I aquest podcast és Tots fem caca. D'aquí en endavant... Tots fem caca, José. Tots fem caca. D'aquí en endavant segurament anirem debatint sobre altres temes, anirem parlant sobre minitemes que tenim jo i l'Arnau i anirem cada capítol, cada podcast obrint un debat, obrint un tema en general i debatirem sobre ell en manera humorística, sempre. Avui era la prova. Vinga, va. Jo crec que hem superat. Han fet el que havíem de fer, que és... Que és descorxar la botella. No, és descorxar la botella. Ah, és descorxar el xampany, no? Clar, això és que jo crec que ni descorxar, Jo crec que és portar... L'han presentat, no? Jo crec que és ensenyar, L'han presentat. això. Sí, és que ni descorxes, tio. Jo crec que hi ha molt per fer encara, hi ha molt per fer, avui Jo no és crec només que el començament... ara estem a la taula, hi ha una taula de 120 persones, una taula de 120 persones, hem ficat les copes, hi ha alguna d'esportillada, hi ha alguna copa d'esportillada, ja s'estan queixant, no hem començat i ja s'estan queixant, i ara estic presentant botella, i ara m'està dient, no, és que jo, rosado, calla, és el que tindràs, és el que trobaràs, no t'agrada el rosado, vés a un altre lloc, m'entens?
Aquest símil és molt raro, tio. Aquí no portarem, mira, jo et dic una cosa, aquí no portarem tampoc lambruscos i res refinat, eh? Aquí també t'he de dir que portarem... l'ambrusco refinat? Aquí portarem Don Simón. Aquí portarem Don Simón de Bric, i si t'agrada bé, si no... Aquí portarem Tetabric, Aire. sí. Bueno, Tetabric, pues res, mos despedim anunciant les nostres redes socials a tot arreu, tots fem caca. Per a la gent que ens vulgui seguir, deixarem aquí baix en el vídeo les nostres redes socials perquè podeu entrar i seguir-nos. I als que ens esteu escoltant, busqueu a Instagram Tots Fem Caca, a Facebook Tots Fem Caca, a YouTube Tots Fem Caca, iVoox, Spotify i Apple Music també, i Apple Podcast, perdó, també Tots Fem Caca, i ja està, simple i llanamente no hi més. Quant te penses que ha durat el podcast, José? 1 hora i 14 minuts. Estàs segur? Ho tinc aquí baix. Ah, sí, m'agrada. Ah, amigo. Bueno, I fins aquí tot. Ha sigut un plaer fer aquest podcast amb tu, Arnau. un plaer, Espero José. que ens escolti almenys 3 persones. 3 persones són molt, perquè pensa que és una més de la que som tu i jo. Tu, jo i una altra persona. Tu i jo l'escoltarem segur, no? Claro, segur, però això dic que si ens escolten 3 persones, algo hem fet. O sigui que fins aquí el podcast, ha sigut un plaer. Despediste tu. Tots fem caca. Caca. Adeu, José. Adeu, Arnau. Salam aleikum.